molt bona tarda. El nombre d'estrangers residents a Terrassa ha baixat per segon any consecutiu. La població immigrant era el 2012 un 14% del total, un 2,4% menys que el 2011. Els equatorians i els colombians són els que més marxen de la ciutat, mentre que la xifra de marroquins es manté estable. Els hi detallem en uns moments. Primer, altres titulars d'avui dijous. Telefonia i internet encapçalen les queixes dels consumidors, segons el Servei de Consum de l'Ajuntament. El 2012 s'hi van adreçar un 30% més de persones que el 2011. Es van fer gairebé 7.000 consultes. L'Esplai Campaleta atén a més d'un centenar de nens que fan classes de reforç o activitats lúdico-educatives. A més, s'està enllestint la reforma de l'aula Xavi Hernández. Avui es commemora el Dia Mundial de les Malalties Rares. Una d'elles és la síndrome de San Filippo. El proper 8 de març, el Centre Cultural acollirà un concert solidari en benefici de l'Associació de San Filippo. La població estrangera a Terrassa va baixar un 2,4% el 2012 respecte a l'any anterior. Els marroquins són el col·lectiu migrant més nombrós i el que menys s'ha reduït. En canvi, entre els sud-americans s'han produït més baixes al padró d'habitants. El 2012 es va tornar a reduir lleugerament per segon any consecutiu el nombre d'estrangers residents a Terrassa. La població immigrant resident a la nostra ciutat era de 30.592, la qual cosa representava el 14% del total d'habitants. El nombre d'estrangers inscrits va baixar en 763 persones en relació al 2011, xifra que suposa una variació interanual del 2,4%. Són dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya, IDESCAT, basades en el padró d'habitants a 1 de gener de 2012. La població estrangera procedent del Marroc és la que continua sent la més nombrosa a Terrassa, amb un 6,5% del total d'habitants. Amb més de 14.000 marroquins, es manté estable d'un any a l'altre, tot i un lleuger descens de només 47 persones. En segon lloc, trobem els immigrants procedents de l'Equador. En aquest cas, sí que s'ha produït una davallada important de fins al 21%. Prop de 600 equatorians residents a Terrassa van abandonar la ciutat. Una cosa semblant passa amb els colombians, mentre que es manté gairebé invariable la població del Senegal i Romania, també entre els 5 col·lectius d'immigrants amb més presència a Terrassa. Les mateixes dades de l'IDESCAT diuen que Terrassa registrava un total de 215.678 habitants a inicis de l'any passat. Un centenar de treballadors de GE Power Controls s'han concentrat aquest matí entre el Palau de Justícia i l'Hotel Don Cándido. Amb aquesta manifestació, els empleats han volgut donar suport als companys del comitè d'empresa que es reunien amb la direcció de l'empresa GE Power Control al mateix hotel. Els treballadors han aprofitat la concentració de suport per protestar contra el tancament de la fàbrica de Sant Vicenç de Castellet, al Bages. Per demà hi ha convocades més protestes, però en aquest cas en les mateixes instal·lacions de la fàbrica i amb la previsió de tallar el trànsit de la carretera C15. La crisi ha provocat un increment de consultes al servei de consum de l'Ajuntament. Telefonia i internet continuen liderant les queixes, tot i que s'incrementen les reclamacions relacionades amb les participacions preferents o l'energia. El sector de la telefonia i internet segueix encapçalant un any més les queixes i reclamacions dels consumidors a Terrassa. Ho diuen les dades del servei de consum de l'Ajuntament. Durant el 2012 es van adreçar aquest servei un 30% de persones més que l'any anterior. En xifres absolutes, això representa gairebé 7.000 consultes. La gran majoria, la meitat, fan referència al sector serveis. Les segueixen les referides al comerç, al sector financer i les assegurances. Consum ha advertit una preocupació creixent per les participacions preferents, el deute subordinat, les comissions i les clàusules de les hipoteques. Aquest augment de consultes al servei es pot explicar en part per la crisi econòmica i en part també per una major consciència del consumidor. Cada vegada el consumidor és més exigent amb la seva qualitat del producte que compra, i si no se l'ofereixen, doncs evidentment utilitza les vies que té, doncs, a la seva disposició, com és l'oficina del consumidor a la ciutat de Terrassa. De totes aquestes consultes, n'hi va haver més de 1.000 que reclamaven una compensació econòmica per un mal servei o producte.
Això és un 16,8% més que l'any anterior. Cal remarcar que més de la meitat van correspondre a l'àmbit de la telefonia i internet. Més lluny queden les referents al gas i l'electricitat. Ens hem donat de que ja la ciutadania, el consumidor, ho té molt clar, de que a l'hora de consumir, consumeix el que li fa falta. La formació que hem fet durant anys enrere, podem dir que el que hem cultivat abans ho estem recollint ara. Durant l'any passat, el Servei de Consum va obrir 220 expedients de queixes i denúncies. La SACOT alerta en un informe que Espanya està a la cua d'Europa en exportacions, per darrere, per exemple, de països com Grècia o Portugal. La patronal destaca també la poca capacitat exportadora del comerç electrònic. La SACOT fuig del triomfalisme que considera un èxit el creixement d'un 4% de les exportacions espanyoles durant el 2012. Per la patronal vallesana, aquesta xifra queda devaluada si la comparem amb les dades d'altres països de la zona euro com França i Holanda i també Portugal. Fins i tot Grècia, amb una crisi galopant, va exportar l'any passat un 13%, una xifra significativament superior a l'espanyola. La SACOT també alerta en un informe de la poca capacitat exportadora del comerç electrònic. L'any passat les webs espanyoles van exportar només una quarta part del que van importar. La patronal alerta d'aquesta situació tenint en compte el creixement exponencial d'aquest tipus d'activitat. Pel que fa a Catalunya, el creixement d'exportacions és similar al de la resta de l'Estat. Segueixen tenint, però, un important pes en el conjunt espanyol, ja que representa una quarta part del total. Les exportacions catalanes a la Unió Europea han baixat lleugerament, però, en canvi, pugen considerablement als països de fora de la Unió, gairebé un 17%. Pel que fa a les perspectives del 2013, la SACOT adverteix que el principal problema d'Espanya no és tant la ressaca immobiliària com trobar un model econòmic creïble que sigui capaç de donar feina als 6 milions d'aturats. La Generalitat millorarà la seguretat viària a l'autopista C58 amb caràcter d'urgència en el tram de Vacarisses. Els treballs consistiran en renovar el ferm, el pintat de bandes de zebra a la part central i millorar la senyalització. També es planteja la possibilitat d'implementar un separador físic a la secció transversal de la carretera. Arran d'una pregunta del diputat Josep Rull sobre la seguretat en carretera, el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Villa, s'ha compromès a impulsar aquestes actuacions per millorar la seguretat en aquesta autopista. La parròquia de Sant Josep, a Campalet, desenvolupa una intensa tasca solidària a Terrassa. Reparteix aliments a famílies amb problemes econòmics i alhora gestiona l'esplai de Campalet, un centre que atén cada dia un centenar d'infants. Aquest dimecres, l'alcalde Jordi Ballart ha volgut conèixer de primera mà aquests espais. Per la parròquia de Sant Josep, al barri de Campalet, on hi ha una de les seus de Càritas de la ciutat, hi passen dos dimecres de cada mes unes 140 famílies a la recerca d'aliments bàsics per a la seva subsistència. Els aliments provenen de les aportacions dels ciutadans i dels bancs d'aliments de Barcelona i del rebost de la ciutat. Durant el 2012, aquest centre, un dels més grans de Terrassa, va repartir 4.269 lots, un 15% més que l'any anterior. La procedència de les famílies és en un 37% espanyoles, un 15% més que el 2011, un 25% provenen del Marroc i un 17% d'altres països. D'altra banda, l'alcalde, acompanyat del rector de la parròquia, Jordi Fàbregas, ha visitat l'esplai Campalet. L'alcalde s'ha interessat per la tasca que desenvolupen un psicòleg, un logopeda i monitors per atendre el centenar llarg de nens que cada dia fan classes de reforç o activitats lúdico-educatives. El centre està ultimant la reforma de l'aula Xavi Hernández, un espai creat gràcies a l'aportació del jugador terrassenc que va cedir els 25.000 euros del Premi Príncep d'Astúries. La nova aula es destinarà a l'ús d'ordinadors i podria funcionar en 15 dies. Amb la seva visita a l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart vol destacar l'aportació a la ciutat de la tasca solidària de la parròquia i l'esplai de Campalet.
Avui se celebra el Dia Mundial de les Malalties Rares. La síndrome de San Filippo és una d'aquestes patologies. S'ha avançat molt en la investigació de la malaltia, que afecta sobretot nens, però encara queda molt camí per recórrer. Per recaptar fons, el proper divendres 8 es farà un concert solidari al Centre Cultural. El 28 de febrer es commemora el Dia Mundial de les Malalties Rares. Una d'elles és la síndrome de San Filippo. A Catalunya només es coneixen 4 casos i al conjunt de l'Estat 70. Un d'ells és el fill de la terrassenca Belén Zafra, presidenta de l'Associació San Filippo Barcelona. Aquesta síndrome és una malaltia degenerativa que afecta els nens. Amb el pas del temps, les neurones s'atrofien i moren. Això provoca que molts d'aquests nens pateixin hiperactivitat, agressivitat, dèficits d'atenció i altres símptomes. La seva esperança de vida és només de 15 o 20 anys. Gràcies al treball d'aquesta associació i d'altres a la resta del món, els primers assajos clínics per trobar una cura ja han començat. A París sí, ja estem en un assaig clínic, gràcies a Déu, amb nens menors de 4 anys, bueno, amb tota una sèrie de protocol que hi ha, i ja estem per la segona fase d'un assaig clínic. I esperem, ara a finals d'any, que comencin amb San Filippo B. San Filippo C som els més desgraciats, per dir-ho d'alguna manera, perquè A i B va per la sang i C va per la membrana, i això ens ha donat una mica de problemes amb la investigació que mica a mica s'han anat solventant. Però bueno, esperem que en 2 anys, bueno, aquesta és la meva fe, en 2 anys poder aconseguir un assaig clínic. El proper 8 de març el Centre Cultural acollirà un concert solidari en benefici de l'Associació San Filippo Barcelona i participaran els grups Ars Tonae i el Cor de l'Escola Carmel. L'objectiu és recollir diners per a la investigació i també per a les famílies afectades que necessiten recursos. La base és tenir la cura. Però a mi m'agradaria que la gent s'impliqués una miqueta més i podríem fer una part d'aquestes recaptacions, doncs, jo què sé, tu necessites una cadira de rodes, doncs té una cadira de rodes. Què necessites? Una rampa pel cotxe per pujar a la cadira de rodes? Posem la rampa. Les entrades pel concert es poden comprar a la pàgina web d'UNIM i al Facebook de l'associació. El 3 de març també hi haurà un flash mob a la plaça Vella. La majoria de casos de ceguesa es podrien evitar. Un diagnòstic a temps és clau per tractar i curar moltes patologies oculars. Ara l'òptica Nova Visió és l'única terrassa que disposa d'un aparell que amb només una fotografia a la retina pot diagnosticar qualsevol problema. El diagnòstic precoç és sovint una garantia d'èxit en el tractament de determinades malalties. En el cas de la salut visual, també, sobretot en els casos de degeneració macular i glaucoma. Terrassa participa en un projecte pioner a l'Estat espanyol de telemedicina que vol donar resposta a aquesta necessitat social de detecció de malalties oculars i evitar més cegueses, que en un 80% dels casos són evitables. La telemedicina consisteix en el diagnòstic precoç de l'enfermedad de la retina, o enfermedad d'oculars. Amb una sembla de fotografia de la retina, el que podem diagnosticar una enfermedad, com la degeneració macular de la retina, de la màcula, o la degeneració o la glaucoma, per exemple, la pressió intraocular, o també com la diabetis. L'òptica Nova Visió és l'única de la ciutat que disposa d'aquesta eina de cribatge. Forma part de la primera xarxa nacional d'òptics optometristes per la prevenció de les patologies de la retina, anomenada Opteretina. Creada a Barcelona, la formen 50 òptics i un grup de retinòlegs experts. Des que hem obert nosaltres la telemedicina aquí, hem associat amb això, aproximadament fa 2 mesos i mig, m'he trobat amb 40 casos sense saber la gent que tenen degeneració macular. I tenim que córrer a tractar-lo a través del seu oftalmòleg. El servei s'ofereix com a complement de la sanitat pública, on el procés pot durar molt de temps que en determinats casos els pacients no poden perdre. D'aquesta manera, la telemedicina fa una avaluació diagnòstica de la retina en un màxim de 48 hores. Els professionals recomanen revisions periòdiques de la visió a partir dels 45 anys i en les persones diabètiques des que es detecta el problema. Demà comença la Copa de la Reina de Waterpolo Femení a Sant Feliu de Llobregat. Les noies de natació arriben a aquesta competició amb moltes ganes i il·lusió. I és que és la primera vegada que la secció femenina del Club Egarenc participa en aquest torneig. Tenen molt a guanyar i res a perdre i diuen que en il·lusió i motivació no hi ha cap equip que els pugui vèncer. Les jugadores de waterpolo del Club Natació Terrassa compten les hores que queden per debutar la Copa de la Reina, que comença aquest divendres a Sant Feliu del Llobregat.
tot i que Gemma Gutés, Alba Sánchez i Eugeni Pigat ja saben què és jugar a la Copa quan militaven en altres equips, aquest serà un fet històric pel club. Ens il·lusiona molt aquesta competició, és la primera vegada a la història que el club es classifica. Tant les noies, el mateix club com el cos tècnic estem molt, molt il·lusionats, tenim moltes ganes d'afrontar-la i sí, esperem donar una mica més que no només la participació en un partit, sí que intentarem passar a les semifinals. El natació obrirà el foc de la competició a partir de les 3 de la tarda enfrontant-se al Madrid Moscardó en la primera eliminatòria de quarts. Les madrilenyes, que fa unes setmanes es van emportar la victòria en el partit de Lliga disputat a l'àrea olímpica, ocupen actualment la quarta posició. Es tracta d'un bloc molt equilibrat, però per sobre de totes les jugadores destaca la internacional Laura López, medalla de plata a Londres. L'aportació en atac de Marta Bautista i Esther Moraleda serà un altre aspecte a vigilar per la defensa de natació, així com la manera de batre la portera Patricia Herrera, descartada en l'últim moment per anar als Jocs Olímpics. Quina és la clau de la victòria? La part més important és parar el seu contraatac. Aquí a la tercera part ens va fer molt mal i portar-les més a un terreno que a nosaltres ens agradi més. Volem que no sigui un partit parat, que sigui mogut, perquè sempre portem nosaltres al control del partit. Una mica el que intentarem és que elles es desgastin molt en defensa perquè el seu atac sigui el menys productiu possible. En cas de passar ronda, el natació es trobaria en semifinals a Mediterrani o a Mataró, dos rivals que no tenen res a fer davant el top poderós Club Natació Sabadell, el gran favorit per revalidar el títol. I no deixem l'aigua. Aquest dijous arrenca a Palma de Mallorca el campionat d'Espanya júnior infantil d'hivern de natació. El Natació Terrassa porta 19 nedadors a aquesta prova. Mentre les Illes Balears comença aquesta competició, la ciutat francesa de Marsella acull a partir d'aquest divendres el segon míting internacional del Mediterrani. La selecció espanyola absoluta hi prendrà part amb 15 nedadors i nedadores, entre ells Albert Puig. La Garen del Natació Terrassa, doncs, comença a fer-se un forat entre l'elit de la natació espanyola. En aquest míting participaran les principals figures nacionals com Rafa Muñoz, Aswin Wildeboer, Mireia Belmonte o Melanie Costa, entre d'altres. Carla Campo, Elisabet Arpal i Carles Faro prendran part també en aquesta cita internacional, però representant el Club Natació Terrassa. Parlem ara de gimnàstica, concretament dels bons resultats que va obtenir el Gimnàstic Terrassa a la primera fase del Campionat de Catalunya masculí. El Club Gimnàstic Terrassa va obtenir el passat cap de setmana uns grans resultats en la primera fase del Campionat de Catalunya de Gimnàstica Artística Masculina disputat a Vilanova i la Geltrú. El club agarem va pujar al podi en pràcticament totes les categories en les que van competir els seus gimnastes, sent el club amb més guardons entre tots els participants. En base a nivell 1, el Gimnàstic Terrassa va obtenir la victòria per equips, destacant la segona i tercera posició respectivament de Biel Forte i Oriol Rifà en la classificació general. En nivell 2, el Club Agarem va aconseguir la segona posició, destacant el triomf assolit per Òscar Gil en la modalitat d'individual. En nivell 3, l'únic gimnasta terrassenc, Àlex Perdices, va aconseguir el sisè lloc. En la categoria de promoció 1, els representants del Gimnàstic Terrassa van aconseguir el subcampionat per equips gràcies a la gran actuació de Pau Massaguer i Pol Muñoz, primer i cinquè de la general respectivament. També va assolir el subcampionat per equips els gimnastes del club en promoció 2, destacant la participació de Santi Pujol i Pau Armengol, cinquè i setè de la general. Aquests resultats completen unes primeres fases dels campionats de Catalunya de notable èxit pel club terrassenc, que els situen en una molt bona posició per classificar els seus gimnastes per les finals de Catalunya i d'Espanya. La propera participació del Gimnàstic Terrassa serà en la segona fase del Campionat de Catalunya femení, que tindrà lloc a Vic el proper cap de setmana. Acabem amb un apunt d'hoquei herba, i és que la jornada d'avui a la World League femenina, que s'està disputant a València, s'ha suspès per les fortes pluges. Així doncs, el partit entre Espanya i Itàlia es jugarà demà a les 12 del migdia. Aquest dimecres s'ha presentat a Sant Cugat la nova associació Els Teatres Amics, que agrupa 5 equipaments de la província de Barcelona. Volen coordinar programacions, intercanviar recursos i actuar com a central de compres, tot plegat amb l'objectiu de posicionar els teatres municipals a Catalunya. Hi ha vida cultural més enllà de Barcelona. Aquest és el missatge que llença la nova associació Els Teatres Amics,
que s'ha presentat aquest dimecres a Sant Cugat. Agrupa 5 teatres auditori de 5 ciutats mitjanes de les comarques de Barcelona. Són el Teatre Auditori de Sant Cugat, el de Granollers, el Cursal de Manresa, l'Atlàntida de Vic i l'Àtrium de Viladecans. Els 5 alcaldes han volgut ser testimonis de la posada en escena de la nova associació que presidirà Lluís Viladabadal. Entre els seus objectius, coordinar programacions escèniques i musicals, intercanviar recursos i experiències, actuar com a central de compres, col·laborar en la producció de continguts i posicionar els teatres municipals a nivell nacional. Com tothom sap, el que no passa a Barcelona no passa en el nostre país i en l'àmbit cultural encara més. Per tant, també volem donar-nos aquesta presència, també volem donar aquesta imatge conjunta. Volem que les administracions, quan vulguin resoldre un problema o vulguin consultar el sector, doncs tinguin en compte aquests teatres. Els 5 teatres que han constituït els Teatres Amics van sumar l'any passat 220.000 espectadors, 400.000 si afegim els usuaris generats per actes aliens a la seva programació. El pressupost global del 2012 va ser de gairebé 10 milions d'euros, finançats pels mateixos teatres en un 53%, pels ajuntaments en un 34% i per la Generalitat i la Diputació en un 11%. L'associació Els Teatres Amics és oberta a altres teatres de tot Catalunya que s'hi vulguin sumar i tinguin unes xifres de capacitat i espectadors semblant als constituents. En principi s'exclouen els de Barcelona, que ja tenen el seu curs i una dinàmica consolidada. No deixem les arts escèniques. Toc Terrassa Òpera Còmica estrenarà el proper diumenge 17 de març l'òpera còmica La serva padrona, la minyona mestressa. El muntatge toca un tema molt actual, la lluita de la dona contra la discriminació de gènere. El 17 de març es representarà a l'Auditori Municipal de Terrassa l'òpera còmica en dos actes La serva padrona, la minyona mestressa, seguint el llibret de Gennaro Antonio Federico. Aquests dies ja s'estan fent els primers assajos de TOC, Terrassa Òpera Còmica, el grup que posarà en escena l'obra en la seva versió en català. TOC presenta una versió a cavall entre dos autors diferents que van posar música al mateix llibret, com van ser Giovanni Pergolesi i Giovanni Paisiello. Un tema tan actual com és la igualtat entre gèneres i la voluntat del gènere femení d'ocupar el lloc que li pertoqui a la societat sense discriminació per qüestions de sexe és el rerefons d'aquesta trama que es desenvolupa en el marc de l'actualitat. La trama de l'òpera còmica La serva padrona, la minyona mestressa se situa en època contemporània i més en concret en les oficines d'una companyia aèria. La companyia TOC agrupa artistes amb una llarga trajectòria vocal, escènica i musical amb la voluntat de muntar espectacles lírics de petit format per a poder ser representats en espais que permetin proximitat entre el públic i l'espectacle. Canal Terrassa Vallès estrena aquest vespre Vallès, un nou programa d'entrevistes als alcaldes i alcaldesses de la comarca. L'espai, presentat per la periodista Marta Beguer, comença avui amb una entrevista a l'alcaldessa de Sentmenat, Núria Colomer. Vallès també inclou un petit reportatge sobre el municipi. El programa s'emet l'últim dijous de cada mes a les 9 del vespre. També es podrà veure a 1:15 de la nit i l'endemà, divendres, a 4:45 de la tarda. Exigeixen doncs, llocs de responsabilitat, que exigeixen molt de temps, que t'abasten molts cursos de formació, l'escola d'adults. La sala d'exposicions d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals acull fins al 14 de març la mostra Exposició Homenatge a les nostres artistes, una col·lectiva on es poden veure obres de 25 pintores. Amb imatges dels seus quadres ens acomiadem. Tindrem més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció. Fins demà. Molt bona tarda.